Bé, doncs estem als pins del Rocallís, doncs recordeu d'aquest pi. Aquí trobem un altre exemplar d'alzina carrasca. També, igual que la seva veïna, ha patit bastant de la seca, s'està recuperant ara. A diferència de l'altra alzina carrasca que hem vist, aquesta podem dir que és verge. Per què diem que és verge? Doncs perquè té un tronc únic, per tant no ha rebut mai una tala massa dràstica i ha pogut desenvolupar-se amb la seva forma natural. Té una germaneta petita al costat i darrere hi ha un garrofer. Tot així, com veieu, les alzines carrasques ja de per si fan una forma més ampla que les alzines catalanes.